La presentació del Corpus Informatitzat del Valencià, el CIVAL, constitueix un dels projectes més importants i ambiciosos de la nostra institució en la seva encara curta existència. El CIVAL, que avui presentem, arreplega inicialment més de 3.000 documents i incorpora des del llibre del repartiment de Jaume I fins a obres actuals. Per tant, el Corpus Informatitzat del Valencià reuneix 8 sigles de producció literària en valencià que, des d'ara, es converteix en una peça fonamental per a tots els investigadors. El CIVAL és un punt de partida essencial per al treball lexicogràfic, gramatical i onomàstic de la mateixa acadèmia i, més encara, l'evolució de la lexicografia moderna que fa indispensable recórrer a una gran base de dades tan textual per a ressorgir l'ús de qualsevol paraula al llarg del temps. Potser és oportú recordar, des de la meva condició d'historiador, que avui, el 29 de juny, dia dels apòstols Sant Pere i Sant Pau, és també el dia que es publica fa exactament 308 anys, en 1707, el decret de nova planta. Si aquell decret va representar la postergació del valencià escrit dels àmbits públics, el CIVAL representa precisament, en contraposició a aquell gest, la voluntat de recuperar el nostre patrimoni cultural i restaurar la dignitat del valencià i posar a l'abast de tots els ciutadans els textos que han anat gestant els nostres escriptors, notaris i escrivans durant segles i segles. Des d'ara, l'Acadèmia posa al seu abast un potent fons documental perquè puguen consultar, estudiar i investigar els textos valencians i, finalment, extraure'n conclusions que permeten un major coneixement de la llengua valenciana. Mentre l'Oxford University Press, els grans repertoris de llengües com ara les versions més completes de l'Oxford English Dictionary o diccionaris de grec i llatí ja s'elaboraven amb ordinadors i proliferaven els primers estudis sobre com posar-los al servici de les humanitats, així la mera idea d'abandonar el tradicional fitxers personals o institucionals feia perdre la son a un dels nostres lexicògrafs més eminents. Sortosament el temps ha passat. Ha canviat les coses. Les maquinetes ja no fan perdre la son a ningú. Ben al contrari, s'han convertit en eines imprescindibles. Ja no cal viatjar a la British Library o a París per consultar un vell còdex incunable. Basta tocar unes tecles per tenir-los a mà a través de programes com l'Europeana, Gàl·lica o, per no anar tan lluny, el Vivaldi. Col·lecció digital Somni de la Biblioteca Universitària, o les biblioteques digitals Hispànica, Joan Lluís Vives o Miquel de Cervantes. La Real Acadèmia Espanyola té ja en funcionament dues eines de consulta lexicogràfica de gran potència. El CORDE, o Corpus Diacrónico de l'Espanyol, que abasta l'ús del castellà en totes les nacions de parla castellana des dels inicis fins a l'any 1974 i s'atura precisament en aquesta data perquè connecta amb un altre projecte de caràcter sincrònic anomenat CREA, o Corpus de Referència de l'Espanyol Actual. En català existeix un corpus textualitzat informatitzat de la llengua catalana, a més del Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana, Diccionari del Català Contemporani. Cap d'ells, si no m'equivoque, té, perquè n'he vist, la flexibilitat del CIVAL. El CIVAL és el resultat pràctic de la decidida voluntat de l'ABL de posar les noves tecnologies al servici de la seva tasca institucional d'estudiar, difondre i defensar la llengua dels valencians des de la ciència. És a dir, no a partir de sentiments o intuïcions, sinó d'una manera empírica, basant-se en el cas que ens ocupa en el processament informàtic de mostres de llengua real. El CIVAL s'ha demostrat un programa transversal impulsador d'altres tasques tan útils com l'edició digital de revistes d'interès lingüístic i cultural i ha propiciat també que on donara suport a les editorials que han volgut o pogut col·laborar facilitant el text digitalitzat de les seues publicacions. La possibilitat de buscar en dos grans subcorpus, diacrònic i sincrònic. L'opció de poder combinar aquesta busca amb altres 14 subcorpus més atenent la tipologia textual, la temàtica dels textos i, sobretot, unes estratègies de busca combinada de seqüències d'un màxim de 6 paraules, seguides o precedides de tantes altres categories gramaticals, faciliten tota classe d'investigacions.
Estem, i acaba en resum, davant una maquineta formidable, destinada a ser no ja terror de filòlegs, finòlegs, sinó una vertadera meravella de la moderna tècnica, com bé ja han avançat el senyor president, permetrà i exigirà un procés d'actualització permanent, d'una manera que personalment mai hauria pogut ni imaginar en els més ambiciosos somnis de joventut. Gràcies al CIVAL, el valencià ha passat a alinear-se i a jugar en els millors equips de la Lliga Lingüística. Ja sabem que una llengua que no serveix per a tot, no serveix per a res, i que els mots només poden explicar-se amb altres mots. Si posem qualsevol paraula que ens pugui interessar, com per exemple juir, una paraula senzilla de 3 lletres per no embolicar-me escrivint, i el que fem és buscar, automàticament el que ens trau és totes les vegades en què apareix la paraula juir en la nostra base de dades. 174 vegades. La primera vegada que apareix és en 1385, però si consultem variants formals ens ha multiplicat els resultats fins a 1.014 vegades. Tenim la possibilitat de generar un informe automàtic, de manera que a partir d'aquest informe ja vegem que la paraula juir en tots els textos que tenim en la base de dades apareix 40 vegades en formes distintes. Juir a H intercalada, juir en 2 is, en què es mostra precisament a la manera antiga la tonicitat de la i. Juir, naturalment, en una etapa de la llengua s'escrivia també en CH, en Y, en fi, fins a 40 vegades ens apareix, però no sols ens apareix en totes les formes, sinó que es diu automàticament cada forma, realment, quantes vegades ha aparegut en tots els textos que tenim. Tenim la possibilitat de seleccionar qualsevol registre i visualitzar el context. A partir d'aquesta visualització ja ens apareix, evidentment, un context més ampliat, constituït per 50 paraules per davant i 50 paraules per darrere, que ens permet analitzar el sentit concret en què s'utilitza aquesta paraula en aquest context. Tenim també la possibilitat de fer consultes situant una paraula en un context en què la paraula precedent o la paraula següent vagi seguida per una determinada categoria gramatical. Un ús que suscita dubtes. Acabar amb ja ens mostra, d'alguna manera, independentment que el nostre diccionari de l'ABL sí que ha acceptat aquesta solució, hem vist que no es tracta d'una solució, diguem-ne, d'última hora, sinó que ja apareix utilitzada, entre altres, per Carles Salvador, per Joan Fuster, per Maria Beneito, per Sánchez Warner, més enllà de les intuïcions que podem pensar a l'hora de si tal construcció és un castellanisme o no, realment, més enllà de tot això, del que es tracta és de pouar en la nostra documentació escrita per a determinar quina tradició històrica té i quina extensió en els autors moderns també té. Hem distribuït totes les obres, com dic, en 2 corpus, el corpus diacrònic i el corpus del valencià actual. Hem utilitzat una data de referència que simbòlicament representa precisament el que és la separació entre els usos històrics del valencià i els usos actuals. Eixa data és el 1932, la data en què es van firmar les normes de Castelló. Despedir realment és un verb genuí, és la consulta, és un verb genuí o és un verb que realment ens ha vingut a ultimíssima hora. 252 vegades. Insistís, estem filtrant per corpus diacrònic i, per tant, deixem de banda
tots els documents posteriors a 1932. Mirem el verb acomiadar. D'alguna manera podríem esperar, abans de fer la busca, i segurament sense fer-la ho diríem, que este és el nostre verb genuí, el verdader, l'altre és el castellanisme. Fem la busca i a partir d'això què ens trobem? Doncs apareix alguna vegada, sí. Apareix en Curiale Güelfa, apareix en la Bíblia Parva, apareix, vaja, vençut per la ironia, que això ja és modern. Despedir s'ha utilitzat infinitament molt més al llarg de tots els temps que el verb acomiadar. I com eixa els podria dir moltíssimes altres solucions que possiblement els sorprendrien, però que justifiquen precisament també les tries que ha adoptat l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Miren vostès, per exemple, una paraula que sovint s'ha pensat, no és que s'hagi pensat que és un castellanisme, però sovint per uns motius o uns altres s'ha relegat entre els valencians, com per exemple la paraula faena. La paraula faena, efectivament, ja apareix en el llibre d'establiments i ordinacions de 1296. Feina, la primera vegada que ens apareix en els textos que tenim arreplegats, que no vol dir que siguin tots, però la primera vegada que ens apareix és en 1919, hem tendit a relegar moltes de les variants valencianes que no sols tenen tota la tradició històrica, sinó que realment estan més que justificades en la preferència dels valencians i per descomptat que no hi ha absolutament cap motiu filològic per a preferir les variants d'uns altres territoris. Amb tot el respecte, evitar partir de prejuís, partir d'idees que sovint s'han inculcat sense el fonament necessari i que sovint són falses. Els valencians crec que tenim motius, i el Cibal ho demostra, per estar orgullosos de les nostres variants i no tindre, perdoneu la paraula, però crec que a vegades és així com hem tractat les nostres variants, no tindre aquest menyspreu que sovint, per raons diverses, històriques, complexes d'analitzar, però sovint crec que molts valencians han tingut la sensació que parlaven malament perquè deien coneixement, que parlaven malament perquè deien faena. Les coses totes són molt més relatives i molt més discutibles i en qualsevol cas el Cibal els proporciona les dades filològiques, textual, per a reconciliar-nos amb moltes de les nostres variants.